Hola a tothom! Avui estem aquí per parlar-vos de lo que és el briefing per l'Esquimo 2, que tindrà lloc demà diumenge. Com bé sabeu, aquesta setmana ha estat una setmana molt dura per nosaltres. Fa 4 dies encara estàvem a nivell 4 d'allaus. A nivell de seguretat per nosaltres és el més important i és és la nostra prioritat en tot moment. Hem estat fent diversos talls i tot això ens ha obligat a canviar una mica l'itinerari. Ja us adelanto que guarde l'essència i que us agradarà molt, perquè és molt xulo. Dit això, demà a les 10:15 del matí donarem la sortida, molt important, hem adelantat una mica la sortida, ¿vale? O sigui que 10:15 del matí. Per arribar, pels que coneixeu la zona, no es podrà entrar a lo que és el pàrquing al fons, haurem de deixar els cotxes abans o el millor és que pugem amb els autobusos que ha habilitat si heu reservat l'organització. Ficarem un avituallament a lo que és el pont del Castellà, un avituallament xulo. I allà ficarem un tall horari també a les 13:15. La gran diferència del circuit és que al moment que donarem la sortida anirem directament per tot el que és la vall de Rialp. Des de baix ja sortirem per dintre el bosc, farem el camí de Rialp, ens anirem a buscar el refugi de Rialp i cap a la Portella de Rialp. Tot això està fantàstic i preciós. Un cop arribem a la Portella de Rialp, baixarem al pont del Castellà, on trobarem el primer avituallament. Aquí està la gran novetat. Des del pont del Castellà ens anem en direcció a l'estació d'Arcalís. Travessarem el riu a un moment donat i ens en tornem a buscar, pels que coneixeu la zona, el túnel que dona a l'entrada d'Ordino Arcalís, el que és l'estació. Passarem per sobre el túnel, està molt xulo. En cap moment ens traurem els esquís, està ple de neu, hi ha un caminet, seguim les banderes en tot moment, de pujada verdes. I anirem pujant en direcció l'Hortell i a un moment donat hi haurà un voluntari, perquè els de l'Esquimo 4 van fins a dalt de tot de l'Hortell. Nosaltres, per clavar els metres, a la meitat de la pujada aquesta, que ja veureu que és xulíssima, hi ha un moment que es veu totes les vistes sobre la vall d'Ordino espectaculars, farem aquestes vistes tan xules i allà, una mica més amunt, ja hi haurà un voluntari que ens desviarà cap a lo que és el segon canvi del dia. I d'aquí hi ha l'última baixada, que és un antic telesquí, vull dir que és una baixada estreta, fàcil, però és fora pista, i ja veureu que obliga a fer molts girs. No té res, Però a més el xulo és que estarem just a sobre la meta, vull dir que en tot moment us veurem com baixeu i com entreu a meta. I res, ja estarem a meta, vull dir que demà s'espera un dia radiant, espectacular, ho tenim tot perquè sigui una festa de l'esquí de muntanya. I res, us esperem primer a la sortida i després a l'arribada. Moltes gràcies!